llàstima que ho hàgim de fer cada any, perquè cada any el nostre crit és molt potent, és molt alt, i diem que no, i que no és no, i que no a la violència, però, noi, aquest nostre clam no arriba prou amunt, no s'acaba de sentir. I, malauradament, un any més ens trobem aquí per reivindicar i fer aquesta commemoració, aquest homenatge a les víctimes. Tothom està implicat en el tema de poder erradicar les violències contra les dones, que tothom pot ser proactivament agent de canvi per poder fer front a les violències. La Garrotxa commemora el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència cap a la Dona. A Olot ho ha fet amb un acte institucional divendres davant del Consorci d'Acció Social. L'acte a les escales de Sant Esteve d'Alba, dissabte, i un punt lila diürn d'Eritja, aquest dilluns. Des de fa anys, la data s'ha convertit en un motiu únic per difondre, reflexionar o denunciar la violència vers les dones. Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts a les notícies. I també avui farem un apunt en crònica judicial, perquè han quedat en llibertat amb mesures cautelars els dos detinguts en l'operació antijihadista a Olot del passat dimarts. Un d'ells havia estat adscrit a l'extrema violència. I també parlarem del Black Friday, que ha omplert els aparadors aquest cap de setmana. Els conversos de l'ACO també s'hi han adherit, tot i que asseguren que prefereixen potenciar campanyes com la comerciada, que posa més en valor els negocis més petits. I en esports, la Unió Esportiva Olot tomba el Reus amb un gol in extremis de Marc Mas. El conjunt de Pedro Dolera, pressionat per l'Hospitalet i Altona, manté el lideratge de tercera divisió. La Garrotxa recorda el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència cap a la Dona. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa assegura que falta implicació ciutadana per combatre la violència de gènere. L'Associació de Dones de la Garrotxa també ha reivindicat el paper de la dona en un acte celebrat aquest cap de setmana al centre d'Olot amb motiu del 25N. La Garrotxa s'ha volcat de forma unànime per recordar el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència vers les Dones aquest dissabte. La comarca ha reivindicat el paper de la dona en diferents formes i és que la violència de gènere és una xacra que continua present a la nostra societat. La presidenta de l'Associació de Dones de la Garrotxa, Catalina Selles, ha assegurat que és molt important continuar reivindicant l'empoderament de la dona. Cada vegada hi ha més gent que està posat en el tema, hi ha més associacions, hi ha més... No sé, abans no hi havia el consorci amb un SIAT que treballava per ajudar les dones. I tot i així, els actes de violència continuen sent-hi. És molt trist. La presidenta de l'Associació de Dones de la Garrotxa, Catalina Selles, també ha reconegut que en l'actualitat les dones tenen a l'abast moltes més plataformes i associacions que defensen el paper de la dona. Per altra banda, la coordinadora de l'àmbit de relacions familiars del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, Maite Marcó, també ha assenyalat que han crescut les atencions a dones que demanen assessorament i ha assegurat que falta implicació ciutadana. S'està treballant molt amb les lleis, lògicament donen un marc jurídic per poder fer molta protecció i cada vegada, és el que deia el mateix manifest, no? S'estan destinant molts recursos a poder tenir espais d'atenció cap a les víctimes de protecció, però falta tota la implicació ciutadana. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa va aprofitar la lectura del manifest per recordar el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones aquest divendres per destacar la tasca del Servei d'Informació i Atenció a les Dones de la Garrotxa. I en el marc del 25N, l'Associació Eritja ha organitzat un punt lila diürn amb l'objectiu de realitzar dinàmiques amb la gent per parlar de les cures i les violències masclistes. Des de l'associació mostren èmfasi en aquest tipus de campanyes i afirmen que, a part de ser un punt de denúncia, és un punt informatiu. El pròxim punt lila que hi haurà a la ciutat serà al carrer de Sant Esteve durant la campanya de Nadal i estarà enfocat a la diferenciació de gènere en les joguines i les compres nadalenques. La missió principal d'un punt lila diürn és xerrar amb la gent, generar un debat públic sobre diferents temàtiques entorn dels feminismes i les violències masclistes des d'una perspectiva de prevenció i sensibilització. I Fem Dissabte és la nova proposta de l'Ajuntament de les Preses que busca crear comunitat entre les dones del municipi. Des del febrer fins al juny s'organitzaran 5 tallers perquè durant una estona les dones es desprenguin de les tasques de la llar i dediquin aquest temps a elles mateixes. L'Ajuntament de les Preses està organitzant un conjunt de 5 tallers per a dones amb l'objectiu de fomentar un sentiment de comunitat. Aquests tallers abordaran temes com l'alimentació, la salut sexual, la salut física, les cures, així com proporcionaran temps per a la meditació i la relaxació.
Anna Casadevall, membre del centre de fisioteràpia Cuida't, és una de les responsables de coordinar aquests tallers. Segons ella, l'objectiu d'aquesta iniciativa és establir un cercle de confiança entre les dones participants. Hem buscat una mica crear un grup que ens permeti parar en el dia a dia, que portem totes un ritme bastant elevat, per poder parar una estona i estar amb nosaltres mateixos, escoltar-nos i crear un cercle de confiança entre dones. Els tallers estan destinats a les dones de les preses que desitgin reservar un espai per a elles mateixes. Aquesta iniciativa, amb el nom de Fem Dissabtes, té l'objectiu de proporcionar un moment de dedicació personal. Col·loquialment, l'expressió fer dissabte fa referència a posar ordre a les coses, associant-se sovint a les tasques domèstiques que en moltes ocasions recauen sobre les dones. La regidora d'Acció Social de l'Ajuntament de les Preses, Estel Muntada, destaca que volen donar-li una volta a aquest concepte. El 25N, com sabeu, és el Dia Internacional per la Erradicació de la Violència contra les Dones, i li volíem donar una mica la volta i parlar de les cures, més enllà de la violència, que malauradament en parlem molt sovint. I llavors per això la idea és, de fet el Fem Dissabte té a veure amb això, no? De dir, sempre hem tingut les dones històricament, el Fem Dissabte el dedicàvem a la cura de la casa, a la neteja, a posar ordre, i dèiem Fem Dissabte, però Fem Dissabte cap a dins. O sigui, Fem Dissabte per les dones, ens cuidem i ens mimem una mica la nostra part interna. Les inscripcions pel cicle de tallers Fem Dissabte seran en línia a través del portal web de l'Ajuntament de les Preses. Aquests tallers impartits per professionals en cada àmbit tindran un cost de 25 euros per accedir a totes les sessions. I queden en llibertat amb mesures cautelars dels dos detinguts en l'operació antijihadista a Olot. Un d'ells havia estat adscrit a l'extremisme violent de matriu nacionalsocialista durant un període de temps previ, segons han informat els Mossos d'Esquadra, després d'analitzar el material tecnològic intervingut. Els dos detinguts en l'operació antijihadista que va tenir lloc a Olot aquest dimarts han quedat en llibertat aquest divendres després de passar a disposició judicial. El magistrat de l'Audiència Nacional ha establert mesures cautelars sobre els dos detinguts, consistents en la retirada del passaport i l'obligatorietat de presentar-se diàriament als jutjats. Agents dels Mossos d'Esquadra de la Comissaria General d'Informació, conjuntament amb la Brigada Provincial d'Informació del Cos Nacional de Policia, van detenir-los com a presumptes autors dels delictes d'adoctrinament i captació en el marc d'una investigació del jutjat central d'instrucció número 5 de l'Audiència Nacional. A hores d'ara, una tercera persona de 39 anys és investigada pels mateixos fets. En el marc de l'operatiu es van fer dues entrades i perquisició als domicilis de les persones detingudes, en el decurs de les quals es van intervenir material tecnològic que s'analitza. Els detinguts tenen antecedents per diferents delictes, però no se'ls coneixien relacions prèvies amb el terrorisme. En els mesos en què s'ha dut a terme la investigació, els efectius especialitzats dels dos cossos policials han constatat que el procés de radicalització violenta estava en evolució i amb les detencions s'ha evitat que s'arribés a estadis en què suposés un perill concret per a la ciutadania. La investigació conjunta es va iniciar el passat mes de febrer, quan gràcies a la xarxa de col·laboració ciutadana, els investigadors es van assabentar que els ara detinguts presentaven conductes observables que podien ser compatibles amb una afinitat manifesta pel terrorisme de matriu jihadista. Els agents han pogut acreditar que un dels detinguts ha estat exercint durant mesos una tasca d'adoctrinament amb el segon, mitjançant l'ús de la propaganda creada a aquest efecte per productores afins a Daesh i Al-Qaeda, inclosos productes de convenciment ideològic i altres de caràcter tàctic i de capacitació. Segons els cossos policials, aquesta exposició continuada ha acabat produint que el segon detingut evidenciés conductes cada vegada més habituals d'odi cap a col·lectius amenaçats com ara la comunitat jueva, així com que es manifestés intencions de cometre atacs contra les societats en general. La inspiració de persones que presentin factors de vulnerabilitat davant de la propaganda jihadista és un dels objectius de les organitzacions terroristes i ha estat un dels desencadenants d'accions protagonitzades per actors individuals en els darrers anys a tota Europa. Per tant, la investigació encara continua oberta. La majoria de comerços d'Olot s'han adherit al Black Friday. Des de l'Associació de Comerciants d'Olot, però, diuen que prefereixen potenciar campanyes com la Comerciada, que posa més en valor els seus productes i els petits negocis. Des de l'ACO també diuen que s'han de vigilar molt més els descomptes de campanyes com el Black Friday perquè els botiguers no hi surtin perdent. Tot a les portes d'un Nadal que veu amb esperança després d'una tardor complicada en vendes.
Segons l'Associació de Comerciants d'Olot, bona part dels negocis de la ciutat s'han adherit un any més al Black Friday. Forces ho han fet, però, a contracor i amb descomptes menors als que poden oferir les grans superfícies o les botigues més grans. A Olot s'hi ha pogut veure descomptes del voltant del 20%. Des de l'ACO asseguren que el Black Friday genera cert impacte, però que al cap i a la fi cada botiguer ha de fer el que cregui millor pel seu negoci. Sempre genera impacte perquè si hi ha ventes, pues fa escalaix, vale? El que passa que realment llavors has de valorar si aquest descompte que has fet, t'ha compensat. És una mica un entremig, saps? Fer grans descomptes sí que pot ser ventes, però també pot ser pèrdues. Per tant, ho has de valorar tu a la pròpia botiga i veure si realment és important fer un gran descompte. En aquest sentit, des de l'ACO es mostren amb més ganes de seguir potenciant campanyes com la Comerciada, que d'alguna manera busca el mateix que un Black Friday, però posant en valor el producte de proximitat i el comerç local. En aquests moments, nosaltres, la gran veritat és que volem potenciar més la Comerciada que poder un Black Friday. Un Black Friday és simplement un descompte, un impacte i un resultat. La Comerciada el que vol és un valor afegit, un valor de proximitat, un valor que vegin realment el producte que hi ha en la seva ciutat i en el seu barri. Des de l'ACO asseguren que la tardor no ha estat fàcil per a moltes botigues de la ciutat a causa de la crisi econòmica que suporta una part important de la ciutadania i en negocis concrets com els de roba, pel fet que el fred estigui arribant tan tard que fa que cert estoc encara estigui per treure. Sigui com sigui, els botiguers esperen remuntar durant la campanya de Nadal. I ara és el moment de fer una pausa. A la tornada coneixerem els nous hereus i pubilles d'Olot i la Garrotxa. Són la Sheila Pedro, del barri de Sant Miquel, i en Guillem Vila, de l'Eixample Popular, i la Berta Montoro, de Joanetes, i l'Aleix Masoliver, del Mallol. La proclamació es va fer aquest dissabte al restaurant La Veu d'Olot, davant d'uns 600 assistents. Ho veiem després de la publicitat. Fins ara. L'Unió Esportiva Olot tomba el Reus amb un gol in extremis de Marc Mas. El Pichichi, que abans havia fallat un penal, ha caçat una centrada de Yala al minut 86 i ha donat la victòria als olotins en un partit molt complicat. El Reus l'ha dominat fins a l'últim quart d'hora, quan l'Olot s'ha imposat en el joc i en el resultat. El conjunt de Pedro Dolera, pressionat per l'Hospitalet i el Tona, manté el lideratge de tercera divisió. Era el minut 86. L'Olot no havia fet un bon partit, però el resultat era obert i podia passar qualsevol cosa, i els olotins hi van creure. Una centrada d'Uriah Ayala, incorporat a l'atac, es va convertir en un caramel per Marc Mas, que es va refer d'un penal fallat i va marcar l'àrea petita. Va ser el gol que va desencallar el duel directe contra el Reus i que va desfermar l'eufòria a l'estadi municipal. Pedro Dolera es mostrava orgullós de la victòria a la sala de premsa. Crec que la victòria és absolutament justa, una llàstima no haver-ho fet abans, però bueno, vull dir, al final els partits ja sabem que són molt complicats i davant teníem un equipàs. L'Olot va afrontar el partit més complicat fins ara a l'estadi municipal. Sense Urri ni Uri, els olotins van perdre al mig del camp. El Reus va tenir més possessió de la pilota, però no va traslladar el domini al marcador. Ho va estar a punt de fer, és veritat, al minut 22, quan Mourín, que es va estrenar a la porteria, va regalar una pilota amb el peu a dins l'àrea que Aitor Serrano va desaprofitar. El seu xut va sortir fregant el pal. L'Olot, per la seva banda, va produir molt poc en atac. Dolera va apostar per sortir amb tres centrals i carrilers per primera vegada i va canviar de sistema dos cops més en el partit. Del 3-4-3 inicial es va passar al 4-4-2 només de començar la segona part i del 4-4-2 al 4-2-3-1 amb terme de mitja punta en l'últim quart d'hora, quan l'equip de Dolera sí que va funcionar. Marc Mas va fallar un penal provocat per Vigues, però tot i aquest cop dur, l'Olot va acabar millor el partit i el mateix davanter va trobar el premi a la insistència fent l'1-0 a 4 minuts pel 90. Per una banda, per l'altra, avui hem fet el que t'he dit abans de la roda de premsa, d'això hem fet una marató de sistemes, vull dir, hem canviat tres vegades el partit, primer hem començat en 5-2-3, hem passat a 4-4-2, hem acabat 4-2-3-1, vull dir, al final estem en formació, com sempre dic. Patint i treballant fins al final, l'Olot va guanyar per la mínima un duel directe de la part alta de la taula, va mantenir el lideratge i, per tant, va sortir viu d'una jornada que se li havia complicat molt amb les victòries al migdia de l'Hospitalet i del Tona als seus perseguidors. Precisament els osonencs, els tercers classificats, seran el proper rival dels garrotxins, diumenge que ve, a fora de casa.
I l'hoquei Olot recupera el bon joc i empata a Sant Cugat. Els olotins van fer un partit notable on van tenir a tocar la victòria. Marc Prat, amb un doblet, i Aniol Mangas van guiar a un equip olotí que va tenir un avantatge 2 gols en 2 ocasions a la primera meitat. L'hoquei Olot va afrontar aquest partit plegat de baixes. Ferran Sacrés, Matías Reixac i Guillem Raurell no van jugar. Els olotins van començar el partit a Sant Cugat de la millor manera possible per refer-se del cop dur de la setmana passada davant el Vendrell. En els 2 primers xuts a porteria, els olotins van marcar. Aniol Mangas, al minut 2, amb un llançament exterior, i Marc Prat rematant una bola al segon pal. Posaven el 0-2 quan només es portaven 5 minuts de partit. El Sant Cugat es veia superat i els de Jordi García amb un plus de confiança molt important, però quedaven molts minuts de partit i els locals es van cuinar l'empat amb un parell d'ocasions de Xicola i Villares, que deixaven fred a un hoquei Olot que veia que havia de tornar a començar de zero. A 9 minuts i mig pel descans, però Tomàs Mercè reaccionava de seguida a l'empat dels roig i negres i anotava el 2-3 superant per sobre el porter Mac Rodríguez. La zona interior agafava protagonisme i Marc Prat ho reafirmava amb el 2-4 després d'una connexió brillant amb Aniol Mangas. Un resultat que no es mouria abans de la mitja part i deixava el partit a un hoquei Olot que tenia l'opció de tancar-lo. Tema de l'empat, però sí que és veritat que encara que ens mereixi amb la victòria, crec que avui és un punt positiu, sobretot pel tema moral, el tema moral de l'equip, i això ens farà que podem afrontar el pròxim partit amb més ganes i sobretot amb més tranquil·litat, tot i que he vist resultats i veig que tot s'ajusta. A la represa, però, es van girar els papers respecte a la primera part. Pau Gilabert, amb un doblet, en els primers 5 minuts empatava el partit i deixava un 4-4 al marcador que Pau Flores i Mac Rodríguez es van encarregar que no es mogués. Tomàs Mercè va tenir el 5è, però la bola va anar al ferro, en la que va ser l'ocasió més clara dels olotins durant tota la segona meitat. A casa i a la pròxima, contra el Tordera, la setmana que ve contra el Tordera, la Josep Jou, i esperem que tinguem el puntet de sort que no hem tingut avui. L'hoquei Olot és 8è amb 7 punts a 2 del descens, que ara marca el Sant Cugat. Els olotins ja pensen en dissabte vinent a 7:45 del vespre a la Josep Jou, on rebran el Tordera, el rival que tenen just per sobre. Amb aquest partit es donarà el tret de sortida a una sèrie de 5 partits davant rivals de la part alta. I el club tenis taula Olot enfonsa l'Alacant en el partit més llarg de la temporada. Una victòria èpica d'Arnau Pons en l'últim joc ha fet esclatar el pavelló d'esports. L'Olot manté la 6ª posició de la taula i viatja fins a Pontevedra dissabte que ve. Les victòries èpiques valen exactament el mateix que les altres, però tenen un sabor molt diferent. Segurament ningú hauria dit al principi de temporada que Arnau Pons seria capaç de donar la victòria als olotins en l'últim joc i esquivar l'empat amb un 2-3 a favor de l'Olot. El jove palista d'Esparreguera, però, ja ha demostrat que està al seu millor nivell. El partit ha sigut molt llarg, més de 4 hores de tenis taula al pavelló d'esports. L'Olot ha començat mossegant amb un Diego Pinyó molt inspirat que ha hagut de suar de valent per derrotar Marc Miró en 5 jocs. Esmudenco ha eixamplat l'avantatge contra Gundús, però Arnau Pons no ha pogut fer res contra Muti. De nou, Esmudenco ha liquidat el seu partit en 3 simples jocs. L'emoció ha arribat amb el partit de Diego Pinyó, que s'ha vist superat per Muti en 5 jocs, i és que ningú va dir que seria fàcil. El portuguès ha assegurat que els rivals sempre arriben amb la millor tripleta per intentar tombar-los. Hay equipos que están más abajo, pero es porque juegan con jugadores extranjeros que, como juegan en otros países, no han podido venir. Y da la casualidad que con nosotros sí pueden venir siempre. Y claro, siempre estamos un poco, bueno, ahogados, pero bueno, no a tope y contra todo y contra todos. Amb un igualat 2-3 en el marcador, el Nacional s'ha vist les cares amb Gunduz. Pons ha colpejat primer amb un lluitat 7-11, però el turc ha reaccionat i ha igualat el partit amb un idèntic 11-7. Gunduz ha imposat la lògica i s'ha posat per davant, però el d'Esparreguera ha volgut demostrar que té el nivell per jugar a la Superdivisió i ha tombat el turc amb un gran 4-11. Amb la màxima emoció, els dos palistes han disputat un darrer joc molt igualat que s'ha decantat a favor dels de casa. El president del club tenis taula Olot, Enric Llagostera, ha volgut destacar l'escalfor de l'afició. Doncs estem voltant sempre entre els 55, 65, 70 assistents als partits. Això és molt important per nosaltres. És un escalfor i és un suport que ajuda molt els jugadors, que fa afició, que fa que ells també estiguin més motivats per demostrar el per què estem en aquesta categoria. El club tenis taula Olot manté la 6ª posició de la classificació a 3 punts ja del Sant Sebastián de los Reyes madrileny. Els olotins viatgen fins a Pontevedra dissabte que ve.
I Sheila Pedro, del barri de Sant Miquel, i Guillem Vila, de l'Eixample Popular, són els nous Pubilla i Hereu d'Olot. Berta Montero, de Joanetes, i Aleix Masoliver, del Mallol, també han sigut proclamats nou Pubilla i Hereu de la Garrotxa. La gala de proclamació s'ha celebrat aquest cap de setmana amb uns 600 assistents. Olot i la Garrotxa ja té nou representants. Un any més i sense excepció, el Centre d'Iniciatives Turístiques s'ha encarregat aquest dissabte a la nit de renovar els Pubilla i Hereu de la ciutat i comarca. L'acte s'ha celebrat al restaurant La Deu amb l'assistència de pràcticament 600 persones. Una jornada de benvingudes, però també de comiats. La Pubilla i Hereu d'Olot, Tura Danés i Pau Vila s'han acomiadat del càrrec que han ostentat el darrer any. Ricard Riera i Mireia Reverter també han hagut de dir adéu. La presidenta del Centre d'Iniciatives Turístiques, Adela Moya, destaca la bona salut del pubillatge. També un agraïment a les comissions dels pobles i barris que fan possible que aquesta tradició mantingui el seu esperit. Gràcies a ells també hi ha una feina aquí a darrere que sense ells tampoc podria ser possible. Entre aplaudiments i misteri, i també després de la fantàstica actuació dels músics garrotxins Gravo i Anna Serra, s'ha donat a conèixer el gran veredicte. La veïna d'Olot, Sheila Pedro, del barri de Sant Miquel, i Guillem Vila, de l'Eixample Popular, han estat proclamats els nous Pubilla i Hereu d'Olot. Ha sigut un moment emotiu pels germans Vila. Sí, ja és un valor afegit d'aquest sopar, que el fet de que el meu germà m'hagi pogut donar la faixa d'hereu ha estat encara un punt extra. I respecte al que deies, si intentar representar millor Olot... Representar tot el bé que pugui al meu barri. No m'ho esperava, la veritat és que se m'ha quedat encara una mica de sorpresa. Per la seva banda, Berta Montoro, de Joanetes, i Aleix Masoliver, del Mallol, han sigut elegits per representar els nous Pubilla i Hereu de la Garrotxa. La primera de tot, representar el meu poble al màxim, perquè és un poble que fa coses molt xules, té el pessebre, té moltes activitats, i és, encara que sigui petit, és molt potent, i la Garrotxa, sobretot. Sí, també és això, durant la Garrotxa, durant tot el llarg de l'any, doncs hi ha moltes activitats, moltes propostes, intentarem doncs estar-hi a les màximes que puguem. La gala de les Pubilles i Hereus de la Garrotxa s'ha pogut seguir en directe per Olot Televisió. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Abans de marxar, com sempre, fem un repàs del més destacat del dia. La Garrotxa recorda el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència cap a la Dona. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa assegura que falta implicació ciutadana per combatre la violència de gènere. L'Associació de Dones de la Garrotxa també ha reivindicat el paper de la dona en un acte celebrat aquest cap de setmana al centre d'Olot en motiu del 25è. Queden en llibertat amb mesures cautelars els dos detinguts en l'operació antijihadista a Olot. Un d'ells havia estat adscrit a l'extremisme violent de matriu nacional socialista durant un període de temps previ, segons han informat els Mossos d'Esquadra, després d'analitzar el material tecnològic intervingut. La majoria de comerços d'Olot s'han adherit al Black Friday. Des de l'Associació de Comerciants d'Olot, però, diuen que prefereixen potenciar campanyes com la comerciada, que posa més en valor els seus productes i els petits negocis. La Unió Esportiva Olot tomba el Reus amb un gol in extremis de Marc Mas. El Pichichi, que abans havia fallat un penal, ha caçat una centrada de Yala al minut 86 i ha donat la victòria als olotins en un partit molt complicat. El conjunt de Pedro Dolera, pressionat per l'Hospitalet i el Tona, manté el lideratge de Tercera Federació. Doncs això és tot de moment. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé. Adéu-siau.